Saps què? Si d'una cosa estic segur, és que si vius el patinatge artístic com nosaltres, has nascut amb estrella. Ens diuen que hem fet un gran camí, però a la nostra família hi falta algú. La mascota oficial de patinatge artístic català és una estrella! Mireu quin goig que fa! Jo crec que no és conscient de la feina que li espera, perquè la nostra disciplina ha crescut molt i les competicions se celebren per tot Catalunya. I aviat la tornarem a fer grossa. Jo no m'ho perdré. I tu?